Hola de nou, estem un dia més a Sollana Televisió, la ronda de tots els partits polítics que es presenten a les eleccions municipals a Sollana, en aquest 2015, i avui tenim el senyor Juan Roda, hola, és el representant del cap de llista pel PSPB-PSOE. Moltes gràcies per haver atès la nostra invitació. I volíem primerament preguntar-li què és el que pensa, quina és la seva valoració de l'actual equip de govern que està a l'alcaldia de Sollana, senyor Sollana. Molt bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per l'oportunitat que me donen vostès de poder expressar el nostre programa. I respecte a la pregunta que me fa vostè, l'actitud de l'actual govern, l'equip de govern, és prou negativa per la senzilla raó que durant aquests 4 últims anys no ha tingut en compte a l'oposició, que són la majoria, perquè l'equip de govern només que el formen 4 consellers. Entonces, sempre ens han buscat per aprovar-li de remanent les propostes i les obres que han començat, que no s'han tingut en compte, i ha sigut d'una manera, no sé com, consensuada. Entonces, nosaltres valorem molt negativament el que està fent el senyor alcalde i el seu equip de govern. Estem parlant de l'equip de govern. Quina és la impressió que té de l'oposició en aquests 4 anys? L'oposició, la veritat és que ens ha faltat molta informació que l'equip de govern i el senyor Codonyer ens ha negat, i això costa en els actes dels plenos i de les comissions, i la veritat és que sempre hem estat falta de la informació i sobretot la falta de criteri a l'hora de manprendre qualsevol postura, qualsevol iniciativa, de no informar-nos adequadament. Sempre ens buscava a tot el passat. I nosaltres, d'una manera responsable, perquè clar, entenguem que el poble deu de rebre de nosaltres la sensació, i nosaltres sempre hem valorat que el poble no deu de ser el perjudicat en tots els temes, i nosaltres sempre hem aprovat totes les propostes positives i tot el que sigui bo pel poble. A pesar de la falta d'informació que està dient vostè ara mateixa que ha hagut en aquest equip de govern, s'ha passat en algun moment durant aquests 4 anys en fer alguna coalició, en fer alguna moció a Vicent Codonyer? No ho hem plantejat perquè nosaltres el que volíem és que ella es posara, tinguera en compte les nostres propostes, que no les tingut mai en compte, i la veritat és que no hem arribat a ningun acord en els 3 partits. Han tingut canvis d'impressió, però no a aquest extrem. Anem a parlar de certs aspectes que han passat en aquests 4 anys, aspectes polèmics. Un d'ells ha sigut l'EPA, l'Escola per Adults, on en el novembre del 2011 sota la polèmica l'Ajuntament es planteja suprimir aquesta escola per adults. Actualment crec que està a través d'una gestió externa, aquesta escola d'adults, però la polèmica continua. Quin és el plantejament que se té des del PSPB-PSOE respecte a aquest tema? Mira, nosaltres hem arreplegat molta informació i propostes dels veïns perquè el resultat de l'EPA nosaltres entenem que tenia més qualitat, més proximitat a l'estudiant, i una escola externa no té aquesta proximitat o aquest calat en les persones que realment necessiten un recolzament, i nosaltres tenim en compte d'això. Nosaltres volem una escola com la que hi havia antes, una escola d'adults seriosa, en què participaven mestres del poble, en què era més propera i ajudava més clarament a l'alumnat, a la persona que necessitava aquest recolzament. Altra de les actuacions polèmiques, en aquest cas no actuació, ha sigut el pas o el soterrament del pas de la via. En aquest sentit, el PSPB Junta Independents ha sigut prou crític en aquest pla, en aquest projecte, i de fet es va paralitzar a través de la moció o els vots d'independents i el PSPB-PSOE. En cas de governar, quina seria el projecte o quina seria l'alternativa que proposaríem des del PSPB? Molt bé, gràcies per la pregunta. Els socialistes, en una actitud d'una manera seriosa, perquè és un projecte molt important
i se té que consensuar a la resta dels partits polítics i els veïns del barri, com per exemple el carrer València, el carrer l'Albufera, el barri Euterio Vila, i aquest tipus de projectes no se pot fer, no se pot plantejar sense antes consultar els partits polítics, perquè ens donaran un projecte ja fet, un totxo enorme, i no tingueren ningú tipus de poder fer una al·legació en plan tècnic tan complicat i tan extens. Ni nosaltres ni els veïns del poble. Entonces, davant d'aquest projecte nosaltres se negaren perquè entenien que era un projecte massa important com per fer-lo tan lleugerament i sense consultar. Nosaltres totalment se van negar. A més, nosaltres el que volem és que consensuar sempre en els partits polítics i en els afectats. No posa tant d'interès en arreglar, per exemple, la majoria de les deficiències que hi ha als carrers. Això és on realment hauria d'haver posat més interès, perquè, per exemple, el carrer València està totalment abandonat. Enfront del Marc Èric hi ha un clot allí que podia enfonsar-se un cotxe. El carrer Sueca també té molta deficiència. L'Avenida Constitució, les voreres del barri de l'Euterio Vila, que és un perill anar per les voreres. Tens que anar per la carretera perquè no pots anar, però així tinc una foto que demostra realment l'abandono total d'aquest barri. És que és vergonyós. Se tenen que plantejar seriosament els projectes i sobretot consensuar, cosa que no ha fet el senyor alcalde i l'equip de govern. Nosaltres no estem en contra d'un projecte així, el que passa és que no se pot fer un projecte tan lleugerament. Se té que presentar un borrador, un esborrany, consultar, fer al·legacions dels veïns, dels partits polítics i millorar-lo. Nosaltres estem d'acord en fer un projecte consensuat i sobretot que els afectats del barri, del carrer València, que puguin al·legar. En aquest cas, els veïns afectats, us han traslladat algun tipus d'al·legació o d'opinió al respecte d'este... Sí, estan en contra totalment perquè resulta que eliminen el carrer d'accés que està al costat de la via i se l'eliminen. I només deixen un carrer d'accés d'entrar al barri, que és el que hi ha proper de les naus de Maqueric. Entonces, què passa? Es veuen apretats, es veuen arrinconats. Justament el barri és un nucli urbà que està totalment abandonat i oblidat del equip de govern actual. Altre dels assumptes que ha tingut molta polèmica en aquests darrers 4 anys ha sigut el cessament cap de decret d'alcaldia de l'antic cap de Protecció Civil en el 2012. Bàsicament la mateixa pregunta. En cas que el PSPB estigués en l'alcaldia, quina seria la solució que aportarien vostès a aquest problema? Ja que dic que és un problema personal, que l'alcalde volia desfer-se del cap de Protecció Civil, de l'agrupació. El senyor Codonyer ha creat un litigi no informant els partits polítics de l'oposició i, a més, ha actuat d'una manera injusta i ha confrontat els veïns, el que ha afectat de manera negativa a la convivència del poble. Això és una cosa que sempre li hem reprotxat al senyor alcalde. Nosaltres sempre li hem aconsellat al senyor Codonyer que rectifiqui la seva actitud. En tots els plenos li ho ha remarcat, en tots els plenos que s'ha tratat d'aquest tema li ho han dit, en les comissions també, que sigui un alcalde reconciliador, responsable, que doni una imatge tan negativa als veïns de la ciutadana es costa molts diners, perquè resulta que han entrat en pleit, això ho paguem nosaltres. Entonces, no han vist ahí ningún signe de delicte, o sigui, que s'ha quedat tot tal qual. Nosaltres no estem per això llavors. La solució que nosaltres donaríem, nosaltres anem a comptar sempre les persones en l'associació, perquè són voluntaris amb molta experiència, amb molta capacitat i saben quins són els problemes i la problemàtica real d'aquest poble, d'aquest municipi. Aquesta és la nostra actitud. Altre dels assumptes que ha tingut molta polèmica ha sigut, ja més recentment, fa uns quants mesos, la paralització o l'intent de paralització del menjat Sollana. El PSPB, Junta Independents, va demanar no paralitzar-lo, sinó sí que posposar-lo per les dates anteriors, per les dates que se va fer l'any passat, en juny, encara que després va ser desestimada aquesta proposta. En cas que el PSPB estigués en l'alcaldia, es pararia el menjat Sollana, no es pararia, i en cas de que continuara, ho farien en les dates de l'actual any, en abril, o ho passarien com l'any passat a juny? Jo me torno a reafirmar el que dic sempre. Li recordaria que no estem en contra, i
I a més jo personalment vaig felicitar el senyor alcalde, i en un pleno, i cosa que ell no m'ha acceptat. Segons ell, les seves paraules, no havíem anat a menjar Sollana, cosa que és negativa. Nosaltres hem estat a menjar Sollana, hem disfrutat de l'event. És un acte que nosaltres recolzem. L'únic que passa que no coincidim en que canviar les dates per una anècdota total, que és que volia canviar les dates pel tema electoralista. És una manera també que nosaltres no hem aprovat mai així. El que nosaltres volem, i sempre ho hem dit, menjar de Sollana s'ha de fer en dates en què tots els veïns puguin gaudir d'aquesta festa, d'aquest event. A nosaltres l'any passat ens agrada molt perquè coincidien les vacances de molts veïns, els de Martí Navarro, i el personal poder disfrutar d'aquest event. A l'adelantar-la de manera, com enguany, a l'abril, ho ha fet d'una manera electoralista i nosaltres no participem d'aquesta decisió. No ens agrada aquesta decisió. La veritat és que nosaltres, per supost que sí, anem a continuar, si governem, fent aquest tipus d'actes. Mitjana Sollana és positiu, recolza i vitalitza el comerç local, recolza i vitalitza també el que són els restaurants i bars del nostre poble i, a més, fa vindre molta gent, molta gent de fora. Una altra cosa també, de tota manera, aquest tema és un assumpte que s'ha de consensuar sempre en els partits polítics. Un alcalde no pot decidir, i un event d'aquesta categoria, d'aquesta magnitud, no pot decidir ell per el seu compte, s'ha de comptar amb nosaltres. Nosaltres formem part de l'educació local. Som la majoria i no ens ha tingut mai en compte, cosa que sempre li hem reprotxat. Ells són 4 i l'oposició són 7 persones de diferents partits. Perdona que te talle. D'una altra manera, és un assumpte general també que se té que tenir en compte, però el més important és, sobretot, es preocupa molt el problema de l'atur, que és ahir també on l'alcalde tenia que fer un poquet d'incapeu, de centrar-se en el tema de l'atur, del paro, cosa que no ens té mai en compte, no ha fet un gran esforç. I ahir són ja que realment fer un gran esforç extra, per part de tots. Li volia comentar abans el tema de les obres municipals. El passat mes de març el govern de Vicent Codonyer va presentar les obres municipals, en el qual s'incloïen infraestructures com millora del parc infantil de l'Avinguda de la Constitució, pavimentació d'alguns carrers, també la rehabilitació del pavelló de les antigues escoles, per a un casal, una biblioteca municipal o les pistes de pàdel. L'opinió dels partits polítics que esteu en l'oposició va ser la mateixa, unes declaracions al diari de Sollana, i és bàsicament la mancança d'informació que heu tingut per a fer aquestes obres. Quina opinió li mereixen aquestes obres i quina opinió li mereix la manera que s'han fet aquestes obres? Pues la manera que s'han fet aquestes obres són d'una manera desastrosa, perquè el senyor alcalde mai ha tingut en compte els partits de l'oposició, mai. I nosaltres recolzaríem, apoyaríem o criticaríem les propostes que fa, però sempre a fer les coses sense comptar en els partits polítics de l'oposició. I sempre ens demanarà que li paguem de remanent tots els excessos que hi va fer. Cosa que a nosaltres sempre li hem reprotxat al senyor alcalde i al equip de govern. Contem amb nosaltres. Quan heu de fer qualsevol projecte, contem amb nosaltres, perquè nosaltres li podem aconsellar quin serà el millor conveni, per exemple, el tema del pàdel. La ubicació no és l'adequada. No és l'adequada perquè ha inutilitzat totalment el pati de les escoles. Un pati de les escoles que es pot gastar per l'escoleta d'estiu, per fer eventos, per fer mil històries. S'ha posat ahí. Si el pati és un mateix tancat, el pots ubicar en qualsevol lloc. L'Ajuntament té molt de lloc. I el mateix pati ja és un tancat. Per què el poses un altre tancat? O sigui, totalment de desacord en l'opinió i la forma d'actuar d'aquest equip de govern. Hem estat ara parlant al voltant d'aspectes que han tingut rellevància en els passats 4 anys, en els últims 4 anys. Anem ara a parlar del programa electoral que té el PSOE a Sollana. A grans trets, quines serien les línies mestres, quins serien els grans punts que té el seu programa electoral? Tenim molts punts i molt importants i sobretot han demanat... Nosaltres hem fet un cafè
el candidat per a demanar informació dels veïns que ens facin propostes reals i nosaltres portar-les en el nostre programa electoral. Els socialistes hem de fer un pla d'empleo seriós i en consens en la resta dels partits durant els 4 anys. Millorarem les polítiques socials, afavorirem les actuacions en favor de la cultura, fomentar el comerç local és algo prioritari, cosa que el senyor alcalde durant aquests 4 últims anys ha comprat quasi tot fora del poble, cosa que sempre l'he enterat encara. Nosaltres tenim un compromís en els veïns en mantindre una política de participació ciutadana, cosa que el senyor alcalde mai ha tingut en compte. I almenys contestarem a totes les propostes que facin els veïns. Recolzarem la cultura i l'educació, perquè són els pilars d'un poble. Donarem ajudes de desplaçament entre els estudiants, als aturats i als treballadors en rentes baixes. Eliminació de barreres arquitectòniques per tot el poble, no sols per al centre, per tot el poble. Fomentarem sobretot el comerç local, que ho he dit antes. Facilitarem la instal·lació d'empreses al nostre polígon, perquè el polígon dona vergonya a veure-lo. Intentarem fer un centre de dia per als majors, ja que cada vegada són més i les famílies tenen problemes de desplaçament. Farem activitats mediambientals, perquè són futur per a Sollana, en inversió turística. Apoyarem totalment i comptant sempre amb els professionals. Sempre estarem dispostos a escoltar i recolzar els nostres majors. Farem una aula d'informàtica i diferents cursos, per exemple, fotografia. Dins del pla d'ocupació local arreglarem i mantindrem en bon estat els carrers del nostre poble. Un projecte molt important i molt demanat per als veïns és recuperar l'escola d'adults, com t'he dit abans. I quant al romaní, tenim una companyera molt disposta a treballar i escoltarem a totes les... Perdona, i escoltarem totes les propostes que els veïns del romaní es facin. Una molt important és fer activitats per als xiquets, perquè el romaní, la veritat és que no, està poquet abandonat. I respecte a les associacions, les recolzarem en les seues propostes i a totes les escoltarem. El que no farem és el que hem escoltat durant aquests 4 últims anys en la frase més popular del senyor alcalde, on tindrem en compte. És l'únic que hem escoltat d'ell durant aquests 4 anys. Això és el més negatiu que hem vist. Nosaltres, el grup socialista, volem un poble més humà, més emprendedor, més net, més esportista, més turístic, més cultural, més educatiu i més participatiu i sobretot més solidari. Si realment ho voleu, voteu socialistes. Moltes gràcies. Una altra de les propostes que hem vist que tenen en el seu programa electoral és el pla d'ocupació anual. En el pla d'ocupació anual, quines serien també les grans línies mestres que tindríeu en aquest pla? Les línies mestres, sobretot, és el consens. El consens en la resta dels partits. Sobretot, consensuar les actuacions que anem a fer, tant a nivell d'obres, a nivell de persones que necessiten realment un empleo, perquè hi ha molt d'aturat en aquest poble, moltes persones que necessiten, i no fer com senyor alcalde, que està fent polítiques d'enxufisme, enxufant, vostès veuran a qui enxufen Antolín. I aquest tipus d'històries nosaltres no anem a aprovar-les, ni anem a recolzar-les. Sobretot, fer propostes en consens, sempre en tots els partits polítics, que tots puguin participar de la política i les medides i les actuacions siguin en consens. D'ací uns quants dies són ja les eleccions municipals. Actualment tenen 3 regidors. A què aspira el PSPB per Sollana? Nosaltres aspirem, com tots els partits, a estar en l'alcaldia, és evident, això és una pregunta lògica. I sobretot a tindre en compte els nostres veïns, que mos deguem a d'ells, nosaltres hi ha algo clar, que el governa, els partits polítics i les persones que s'han posat en política tenen que estar al servici dels nostres veïns i no servir-nos d'ells. Nosaltres estem sempre al servici dels nostres veïns, tenim que escoltar-los en totes les propostes, en totes les preguntes, en totes les queixes i sobretot contestar-los, donar-los ànim i sobretot a l'aturat intentar-li trobar un empleo. I si hi ha en un nucli familiar l'home i la dona estan parats, un d'ells té que treballar precís. Això és algo que
m'he posat en un projecte i té que ser prioritari. Combatir l'atur tan cruel que estos 4 últims anys ha atacat al nostre poble. En cas de necessitar pactes polítics, heu plantejat el pactar? A partir del dia 24 parlarem. Aquest tema és una que nosaltres volem guanyar. Nosaltres, de moment, se plantegem guanyar. No obstant això, s'acceptaria algun govern en minoria? No. El que hem patit aquests 4 anys no anem a acceptar-ho. Hem vist que el senyor Codonyer no ens ha tingut en compte per res, només que perquè li votem els excessos que ha fet de remanent, cosa que nosaltres responsablement, perquè creiem que el poble no deu de rebre aquesta imatge tan negativa que el senyor alcalde ha imposat, nosaltres conscientment sempre li hem votat en els plenos per el nostre partit de remanent pagar els excessos que he fet perquè el poble no té que patir les males postures i les males direccions del senyor alcalde. Molt bé, estem ja acabant l'entrevista. Té vostè un minut per a dirigir-se a càmera, dir tot allò que vulgui respecte al seu partit, per a captar el vot de la població de Sollana. Us ho he dit abans, que els socialistes anem a fer un pla d'empleo seriós, en consens. Sempre fem participar els partits polítics per a que siga un programa d'empleo seriós, no com està ara, que s'ha mantingut sempre a tot el passat. I no sabem encara, perquè jo he demanat moltes factures, he demanat informació i sempre se m'ha negat. A 8 mesos se m'ha facilitat unes factures, cosa que sempre n'he reprotxat a l'equip de govern, que se me diga a mi, jo no passo per el carrer, jo soc un consellal que tinc que estar informat, que hi ha una llei de transparència que se té que donar exemple, que se té que dir i se té que posar en pràctica, que és informar constantment als consellals dels diners que es gasta l'equip de govern. En què se gasta els diners l'equip de govern? Cosa que sempre s'ha tingut negant aquesta informació, que costa un plenament tot. Sempre afavorir les actuacions en favor de la cultura, que són el pilar del nostre poble. Millorar les polítiques socials i tindre en compte, sobretot, als veïns. Hem fet polítiques de participació ciutadana. Per exemple, el projecte ADIF és un projecte molt important. Fer participar els veïns. Què pensen ells, els veïns d'aquest projecte? Que diguin què els pareix. Que siguin també, que puguen decidir si aquest projecte és sagrat. Si podem, d'alguna manera, respondre a aquesta iniciativa. Nosaltres estem així per servir al poble, no per servir-nos d'ell. Molt bé, Juan Roda, candidat a l'alcaldia pel PSB-PSOE, Sollana. Moltíssimes gràcies per haver atès aquesta invitació de Sollana Televisió i molta sort per aquestes eleccions. Moltes gràcies. Estic molt agraït i moltes gràcies per l'oportunitat que m'han donat en poder plantejar i plasmar al poble el que el Partit Socialista pensa, les seues inquietuds. Moltes gràcies. Nosaltres acabem així. Recordem que dimarts tindrem l'entrevista amb Cecilia Pors, candidata a l'alcaldia per Independents per Sollana. Fins demà. Adéu.